a la panxa de la mare, ballem als braços del pare, caminant amb un amic a la festa del poble i ballant expliquem els nostres pensaments i sobretot les nostres emocions i les nostres sensacions. Ho fem a partir del nostre cor, del nostre cervell, del nostre estómac, de la nostra mirada i de la nostra terra. Poder el ball que més m'agrada és la jota, perquè per mi és un ball que és molt dinàmic i quan el balles la veritat és que et fa vibrar i seria el clàssic que més m'agrada. A mi la catxutxa, perquè és un ball que ens permet marcar bé els punts i jo el disfruto molt. A mi el que m'agrada molt és el xotis, que és un dels balls que, per cert, em va costar molt d'aprendre. Les camallades, les voltes, quina paciència, pobres profes. Però bueno, superbé ahora, ¿eh? La parte que más me gusta es la Bepa, que es una polka que bailamos con una música muy alegre y un baile muy dinámico y la verdad es que me encanta bailarla siempre. A mi el que més m'emociona és el pas de la festa, o sigui, que nosaltres diem la marxa, que quan jo he estat molt de temps sense ballar, quan he començat a ballar, em van els peus. M'esborrono una mica d'escoltar aquesta música, m'agrada molt. I comences a remenar o la faldilla o el mentón, això és, a mi és una cosa que sempre des que eren petites, que sempre m'ha agradat. El pas a la festa és com algo que, no sé, que t'entra ja aquell cosquilleo d'entrar a pista i això m'emociona a mi. Tot i que de ballades m'agraden tots els balls, no sabria quin triar. Quan surts a ballar i quan comences a sentir la música, sents aquelles papallones aquí dintre, igual que quan estàs enamorat, i realment transmet això, transmet una emoció i un sentir que és difícil d'explicar. Així és que comencen, a mi el cor ja se me n'hi va, i amb els peus ja no paro. Perquè, com que hi havia ballat, quan sento la música, no me'n puc estar. M'emociono. Els nervis abans de cada ballada, aquella cosa que se't posa a la panxa, és com l'emoció que al llarg de temps com sempre recordes. Jo recordo que la mama de ben un dia va presentar un dia a casa i ens va dir «Niñas, os he apuntado a un baile». I jo vaig dir sí, un baile? Ui, que bien, no? I clar, va ser molt xulo perquè, clar, érem molt jovenetes i sortíem, només anar a l'assaig ja era una festa, per mi, per almenys, jo no sé tu, però per mi era anar de festa. La meva adolescència va ser marcada per les gitanes. Jo em recordo molt la meva joventut i quan sento les gitanes ja m'emociono, perquè ja porto 50 o 60 anys de gitanes, o sigui, ja porto les sardanes aquí. Sí, ens ha passat una cosa molt bonica, que és que ballant ens hem conegut. Llavors, doncs això segurament seria lo més bonic. Nos unió pues el baile, las collas y ahora bueno, somos pareja y qué algo más bonito que eso, ¿no? Crec que les gitanes formen part de la nostra tradició i per tant de la nostra identitat. La identitat és important, no la podem perdre i per tant no podem perdre les gitanes. No es simplemente un hobby o una manera de pasárselo bien, es algo que se forma piña, se forma una familia
y bueno, es muy bonito de vivir. Vull dir, a mi m'ha ensenyat molt de companyerisme, molta entrega, disciplina també, perquè hem de tenir disciplina i saber el que hem de fer, i esforçar-nos cada dia per ser millors. La vessant de poder seguir participant de la tradició viva d'una cultura, la part de la comunitat que es crea al voltant, la pervivència d'aquesta il·lusió per treballar cap a un projecte en comú, aquesta identitat de Parets per nosaltres va molt vinculada i molt vertebrada per gitanes. Que s'apunti més gent jove del poble per mantenir la cultura i mantenir la tradició tots plegats. Que es continuï fent gitanes i continuï endavant aquesta entitat i aquest grup per continuar ballant. Que no es perdi perquè és algo molt maco, és cultura i és algo que ve de molts anys enrere. Que durin per molts anys més i que jo continuï formant part d'aquesta gran família. És tradició, fem poble, som molt bona gent tots. Avui ha sigut molt gratificant poder ballar amb els 4 germans, això ha sigut la bomba i ha sigut fantàstic. Fins d'aquí 50 anys més. Que se siga viviendo con la diversión, con la emoción, con el cariño, con el amor que se ha vivido hasta ahora y larga vida a las gitanas de Parets. Que continuem tots junts. Unió, amistat, tradició, totes les paraules que tenim a la nostra samarreta. Que tots fan el seu granet de sorra i que pugui venir el que demanen ara més sovint, que s'involucri ja més gent més jove, perquè pugui tenir un gran futur i crec que continuarà molts 50 anys en endavant.
Quan era petita vaig llegir un llibre de grans que deia que podies menjar-te el món a cullerades. Formar part de la família del Ball de Gitanes ens ha endolcit a molts la vida i ens ha fet la vida encara més alegre. Us dono una mica de recepta per ser alegres. Obriu els ulls. Avui tots aquí, obriu els ulls. Escoltar el món, escolteu-lo. Si no l'escoltem, estic segura que tantes coses ens passarien sense pensar. I després diu, reunir-se i mirar-vos als ulls, tocar-vos les mans, berenar un entrepà d'abraçades, però sobretot el que ens fa feliços i alegres és cantar i ballar i després ballar i cantar.